Hola, hola, nou vídeo. Avui, segon seguiment del Bancalet. Avui és 3 de maig Estem ja en juny, bonico? Vinga, va, continua. i són les 10 del matí. Espera, que fa un mes ja? Ja ha passat un mes? És de veres. Ja fa un mes des del primer seguiment i vaig dir que serien cada 15 dies o una setmana, però m'haguera quedat un vídeo així. Así estem en les tomaquetes. Vaig a medirles a veure què és el que me dicen ara. ¡Buah, chaval! Mireu! Què passa? Mira les tomaqueres, han crescut una barbaritat. Vaig a medir-les. Anem a veure què me dicen. A veure... Mira. Molt? 1 milímetre. No, espera. 2 milímetres. Sí, una barbaritat, sí. Però no sé, pareix que li falta verdor. Un hervor el falta, tu, un hervor. El què? No res, deixa-ho. Però ara hi ha novetats. Anem a veure. Comencem avui per les tomaques. Ja veieu que el creixement és espectacular. Fins i tot podem veure ja una tomaqueta prou interessant. I una cosa important és que he decidit posar un tutor per cada tomaquera i nugar-la d'ell. Perquè veia que estava agarrant molt de pes i per no arriesgar-me, bàsicament. També podeu observar que ja li he tirat un poquet de sofre de manera preventiva. Ja faré un vídeo al respecte de per què el pose, com i cada quant de temps. Així el primer error que he comès. Pel que veig, jo vaig comprar això com a amficòs, però jo diria que són carabassetes. Podeu veure ahir un fruit prou desenvolupat. El que sí que he fet, perquè jo pensava que era amficòs, creixia com el pepino. Pepino? Cogombre, home, cogombre, va. I em sembla que s'he plantat massa props uns de l'altres. Bé, per ara no sé si serà un problema, però anirem solucionant-ho a poc a poc. Així sí que tinc cogombres. Ara sí. Bé, ben parlat, bé. Com podeu veure, ja li estan eixint algun que altre. Ahí. Estos, per a solucionar-ho, faré que els obligaré a anar-se'n cap avall i els entutoraré i els ficaré així, per a que estiguen en alt, no per terra. I així almenys salvar l'error de tindre tan prop a les carabassetes, que jo pensava que eren amficossos. Però bé, així estan les bajoques, que la veritat és que em preocupen una miqueta, perquè no he vist un creixement molt gran. Anirem observant-les i cuidant-les.
Així estan les carabasses, que van a bon ritme. La veritat és que creixen prou bé. Pel que veieu també tinc que fer una bona neteja de males herbes. El que passa és que últimament no m'arriba el temps, però tinc que fer-ho ja. Així ja he llevat les faves, ja estaven secant-se. Així al costat, com veieu, les penqueres estan a top. Han crescut moltíssim. I així els pèsols. Com podeu veure, ja he fet un apanyo per a que elles vagin trepant. Mireu, si s'aprecia, aquests són uns pèls que tenen elles i van agarrant-se, no sé si ho veieu, si es pot veure bé això. Són uns pèls i elles van agafant-se a la red. A veure, xarxa, amic? Xarxa. I van pujant, a poc a poc. I així el fesol de la peladilla, que també passarà el mateix. Li eixiran uns pèls, així, i elles aniran trepant, agafant-se. Aquesta acaba d'eixir. Hi ha algunes més grans que altres, perquè han eixit abans. Però bé, veig que van creixent prou bé. Així, aquestes sí que són carabassetes. Segur. I així també és un lloc on tindré que netejar, perquè estan invadint-me un poquet les carxoferes. Tinc molta feina. Les carxoferes també van prou bé. Volia ensenyar-vos també que jo continuo posant trossos de taronja. Cada vegada que jo menjo una taronja, doncs quan veig alguna formiga la tire per on estan passant, però de manera preventiva. En el vídeo podem veure que hi havia un camí de formigues molt gran i ara ja no s'observa cap, de fet. Veiem que ja no ha desaparegut el pulgó. Al desaparèixer les formigues i aplicar el producte, el pulgó també ha desaparegut. Així també hi havia un trànsit de formigueres, veiem alguna solta, però ja no és el caminar que hi havia abans. I com encara hi ha alguna, per això tire els trossos de taronja per a que s'acaben d'anar. Igual en les penqueres. Així hi havia molt de trànsit entre les fulles i ara ja no en veig cap. Un altre lloc on hi havia moltes, de fet, encara està, no sé si podeu veure el foraet este lloc, ahí hi havia un formiguer, hi ha alguna solta,
Però en este així hi havia un camí gran de formigues i el que veiem ara és que ja no, alguna que hi ha, però no hi ha cap. Veiem que l'arròs ha desaparegut i això que l'ha posat 2 voltes. He posat arròs, però se l'han endut tot. Imagineu la quantitat de formigues que tenia en aquest moment. Tant esta botella com aquesta. No queda ja arròs, cosa que tornaré a posar perquè, com dic, de manera preventiva mantindre les formigues en una població baixa. També us volia ensenyar el compostador. Vaig observar que hi havia uns quants mosquits i el que he fet ha sigut tapar-ho amb rames seques i així s'han eliminat molts mosquitets. Això tampoc és un problema, però bé, si no hi ha, millor. A poc a poc anem cobrint-ho tot, mesclant-ho tot i va bé, no fa olor, tot va bé. Fins ací el vídeo d'avui. A poc a poc tot va creixent i la veritat és que és un plaer. Digueu-me en els comentaris què vos ha semblat, què afegiríeu, què llevaríeu. Per últim volia donar una abraçada als meus subscriptors, que tinc ja, crec que són 22. Poquet a poquet va creixent el canal. I si no ets subscriptor, només tens que apretar, que és de baix. Fins el pròxim vídeo. Adeu!